Es necessita netejador o netejadora amb discapacitat. Com a requisit, ha d'estar en possessió del certificat de discapacitat d'almenys el 33%. El lloc de treball és a la Pobla de Vallbona. Es necessita obrer oficial de primera i PO. Els requisits són tindre curs de prevenció de riscos laborals o TPC, tindre permís de conduir i vehicle propi. Es requereix experiència prèvia. El lloc de treball és la Pobla de Vallbona. Es necessita repartidor de menjar. La jornada és de divendres a diumenge. El requisit és tindre permís de conduir amb vehicle propi. Es necessita operari de tall, amb experiència en màquines de tall. El lloc de treball és a la Pobla de Vallbona. Es necessita electricista. El lloc de treball és a Holanda. Els requisits són tindre experiència de 3 anys i com a mínim el nivell A2 d'anglès o alemany. L'horari és de dilluns a divendres de 7 del matí a 4 de la vesprada. El salari és de 1.800 euros nets. Es necessita lampista. El lloc de treball és a Holanda. Els requisits són tindre experiència de 3 anys i tindre com a mínim el nivell A2 d'anglès o alemany. L'horari és de dilluns a divendres de 7 a 4 de la vesprada. El salari és de 1.800 euros nets. Els interessats o interessades poden telefonar al 96 276 30 21 en horari de 9 a 14 hores o enviar un correu a empleo@lapobladevallbona.es.